A partir d'ara reflexionarem sobre les noves organitzacions dels usos del temps i ho farem amb les tres ponents que ens acompanyen, que ens parlaran de com estan canviant els usos del temps, especialment en l'àmbit laboral i l'impacte que això té en el benestar subjectiu de les persones, en l'eficiència de les organitzacions, també en la salut, sortia abans, i en les desigualtats de gènere, amb èmfasi especial en l'impacte de la digitalització. Escoltem les intervencions inicials, comencem per la Beth. Endavant. Moltes gràcies. I gràcies a Núria Vergés i equip per invitar-nos. Nosaltres, des de la meva unitat d'anàlisi prospectiva, el que estem fent és posar un paraigües de la Catalunya que volem, aquesta Catalunya del 2040, i dins d'aquest paraigües estem intentant fer tot d'estudis i recerca que ens intenten dibuixar entre tots, des de diferents mirades, aquesta Catalunya que volem. Llavors, aquí estem fent des de jornades, vam fer una jornada que es deia Demà Futur per intentar invitar diferents entitats, organitzacions, perquè ens expliquessin com estaven preparant-se pel futur que vindrà. Estem fent anàlisis de macrotendències a nivell internacional i com ens afecten a Catalunya en concret. I algunes de les coses concretes que estem impulsant des de la direcció són fer estudis i recerca sobre àmbits concrets. Per exemple, un dels que vam fer va ser els canvis de prioritat dels joves a l'hora de buscar feina. Hem estat fent, ara estem començant un estudi sobre les causes o el que genera una major o menor fecunditat, natalitat a les dones de Catalunya. Estem creant un estudi d'un indicador de benestar subjectiu. Llavors el que veiem, i per marcar-ho dins d'aquesta setmana, és que el temps és alguna cosa transversal, no? I el dret al temps és quelcom que per sort ara podem parlar, el podem posar al centre i de forma transversal en tot el que toquem. I amb tots aquests estudis que fem, l'objectiu és entendre com afecta tot allò que analitzem, no? En concret, sobretot en aquest model d'indicador de benestar percebut que estem creant. Un dels mòduls que posem és sobre usos del temps. De fet, abans totes les limitacions que comentaves tu, Sara, les percebíem molt de prop, perquè amb tots aquests estudis que fem de forma puntual no tenim la capacitat d'aprofundir en els usos del temps com pot ser un estudi d'usos del temps pròpiament, no? Llavors ens trobem que hem de fer una pinzellada que veiem ja com d'important és, però que segurament ens falta informació i com poder-la monitoritzar, que és el que treballarem des d'ara. Què hem fet amb aquest estudi per intentar aconseguir saber què genera benestar en la societat dels catalans i catalanes? Hem fet un estudi qual i quanti que diem, en el que preguntem a les persones el seu nivell de satisfacció amb la vida i per quins motius estan millor o pitjor que l'any passat, que el seu entorn proper, que el que creuen que estaran en el seu futur, etc. Llavors aquí hem barrejat metodologies des de preguntes més tradicionals pròpiament d'escales a preguntes obertes de per quins motius creus que estàs bé o estàs malament, i amb aquestes respostes espontànies ja ha sortit de forma notòria el tema d'usos del temps, verbalitzat d'algunes maneres o altres, manca de temps, vull temps per mi, vull temps per la família, etc. I de fet ha sortit amb una posició bastant notòria, no? Per sobre d'habitatges, per exemple, per sobre de relacions sentimentals, tot això és espontani. Llavors, de què ens serveix aquesta primera part de l'estudi? L'objectiu és identificar aquelles dimensions que ens expliquen el benestar percebut de les persones, i aquí hem trobat, evidentment, la situació econòmica, la salut mental, la salut física, tot a nivell percebut, la situació laboral, els usos del temps, la xarxa social que tinguis, etc. I en una fase 2 el que es pretén és poder monitoritzar tot això de forma més regular a través o ja sigui a través dels estudis que ja existeixen, ja sabem aquestes 10 dimensions ens expliquen o incideixen
incideixen de forma significativa en el benestar percebut de les persones, volem monitoritzar-les de forma recurrent per poder veure com van evolucionant al llarg de les diferents polítiques que es puguin executar o de com varia la nostra societat. Llavors aquí el repte que tenim ara és, i específicament dels usos del temps, que és el que avui ens ocupa, és en aquesta fase 2, ara ja que sabem que és algo rellevant, important i sobretot amb una perspectiva de gènere, com s'ha comentat a la taula anterior, serà com sintetitzem, com som capaços de poder sintetitzar aquest impacte, perquè de forma regular trobem aquelles 3, 4, 5 preguntes que puguem com anar colant, no? Jo dic als diferents departaments, a l'ESCA de Salut, als estudis de cultura, etc. I també els estudis que es puguin fer fora de la Generalitat per tenir un ventall de dades i recerca que puguem anar utilitzant l'impacte dels usos del temps i les altres 8 o 10 dimensions que suggereixi el model que estem endavant amb la satisfacció amb la vida i siguem capaços de treballar. Llavors, l'objectiu és tenir dades totalment obertes perquè tots els investigadors en puguin fer ús i al llarg del 2024 ser capaços de començar a monitoritzar aquesta informació. Us comentava també algun exemple de quan treballàvem amb l'estudi de canvis de prioritat, quan demanàvem als joves quins són els factors que són importants per tu a l'hora de canviar de feina o a l'hora d'acceptar una feina. Veiem com també amb els joves és molt més important que amb la gent més gran el tema dels usos del temps, com està canviant amb aquesta franja, sobretot dels 35-45, que segurament és quan es fa més notòria l'ús del temps apareix. I relacionat amb el benestar, el que veiem és, no sé si ho traduïm bé nosaltres, però el que veiem és que els usos del temps ara mateix és com un petit privilegi, que apareix aquesta necessitat quan evidentment tens altres dimensions ja obertes, tens la socioeconòmica assegurada, tens l'àmbit laboral assegurat, etc. Llavors surt els usos del temps i fins i tot hi ha aquesta perspectiva de gènere on de forma espontània ens han verbalitzat que és important per aquestes persones el temps propi, gent amb un alt grau d'estudis, amb un nivell de renda superior. Per tant, és curiós com ara mateix nosaltres ho entenem que és com un petit privilegi que segurament un dels reptes que tenim les administracions és assegurar precisament que no sigui un privilegi i donar una base que asseguri que tothom és digne del seu temps i assegurar aquests mínims que tothom hauria de tenir. I jo crec que ho deixo aquí, si després les preguntes surten dubtes, encantada. Doncs escoltem a la Sara, moltes gràcies. Endavant. Bona tarda. Encantada d'estar aquí amb vosaltres parlant d'aquest tema que ens apassiona, les persones que estem en aquesta sala. La veritat, jo us parlaré sobretot de l'aplicació de tota aquesta recerca, que és imprescindible per l'aplicació en la política pública, perquè al final qui transforma, la manera de transformar és poder transportar aquesta recerca a accions concretes que canviïn la nostra societat. I no només transportar-les, sinó després, com molt bé s'ha dit a la taula anterior, avaluar-les, que això sí que, jo que he estat molts anys a la política pública, és un dels nostres reptes, perquè encara hi ha molts projectes que no porten incorporada l'avaluació. I això hauria de ser imprescindible, perquè sense avaluació realment no sabem si el que estem fent està perpetuant desigualtats o està obrint nous horitzons o no ho sabem. Per tant, benvinguda a tota aquesta recerca que esteu explicant, que és apassionant, i anem a veure com es pot incorporar des de la pràctica i des de la política pública. Us haig de dir que les persones que estem en aquest àmbit tenim la sensació que s'ha produït un canvi important en les polítiques de temps, com a mínim, com us dic, en la seva aplicació. No sé si és tant per les polítiques per se com perquè les dimensions s'han ampliat. A què m'estic referint? Crec que podem parlar d'un abans i d'un després.
De fet, en el grup assessor que té la Time News Week, que és gràcies a la qual estem celebrant aquestes jornades, parlàvem de l'adveniment, per dir-ho així, d'una segona generació de polítiques de temps. I us intentaré explicar per què, quines són aquesta segona generació. Perquè abans, en el passat, penseu que ja el 92 Barcelona va treballar un primer estudi amb dones del barri de Sants que van impulsar el projecte Les dones canviem el temps. Fixeu-vos, s'ha parlat que Catalunya és pionera i crec que Barcelona ha tingut un rol singular en això. Ja en el 92 Les dones canviem el temps, i aquest és el motiu que temps i dones i igualtat en la distribució del temps de dones i homes ha estat una de les línies transversals i que més s'ha treballat i que més hem de continuar treballant, òbviament. I d'aquí van sorgir les polítiques de conciliació de la vida, primer era de la vida familiar i laboral, després van ser de la vida personal i laboral, tot i que laboral també és personal, però és igual, amb això de les diferències sempre costa, i totes les polítiques de flexibilitat, intentant trencar amb una cultura molt presencial del nostre país. I aquí teníem centrats bàsicament tots els esforços, és a dir, en una cultura del treball, perquè, com s'ha dit, efectivament, el temps ha vingut organitzat bàsicament pel treball. Què passa? Que d'una banda, la tecnologia, que ara ja fa anys que està entre nosaltres, però cada cop més i més i més, i d'una altra, la pandèmia, que va servir d'accelerador d'alguna forma per noves formes d'organització del treball, han comportat doncs, el ara. El ara, us parlava d'un abans i ara us parlo de l'ara. Han comportat una sèrie de canvis en el treball, en l'organització i, per tant, també en el temps objectiu i en el temps subjectiu. A què m'estic referint? Doncs ha hagut un impacte important sobre l'organització laboral i estem trobant-nos amb models híbrids, com sabeu, de tipus laboral. Un model híbrid és aquell que està combinant la presencialitat amb el fet de treballar a distància o poder treballar des de casa. I tothom heu llegit als diaris, per exemple, allò que es deia workation o travacances, que es podria traduir, que és aquesta mena d'aberració, però que ja tenim incorporada, perquè de fet alguna persona que estem aquí ho fem o no ens queda més remei que fer, que és estar de vacances i estar treballant, per exemple, o estar de cap de setmana i estar treballant. Això és un model híbrid, però que el tenim aquí mateix. O, per exemple, el nomadisme digital, que segur que també tothom heu llegit, que és que hi ha persones que viuen, per exemple, a Barcelona, però estan treballant per Holanda, per Anglaterra, pels Estats Units, perquè ara aquest component híbrid i divers existeix i és possible. O un altre que tenim molt proper i que moltes de les administracions estan fent servir, però també molta empresa privada, que és el que es diu hot desking o les taules calentes, que és allò de que s'han tancat despatxos individuals que hi havia i llavors ara hi ha taules que pot ocupar la persona que va aquell dia a la feina, tenint en compte que hi haurà dies que no anirà. I aquest és un problema que, per exemple, l'altre dia llegíem que ara hi ha un munt d'oficines al 22 que no s'estan venent. Per què? Doncs per aquests models híbrids que han arribat. Ara només ho poso aquí sobre. Ara després veurem alguna externalitat negativa, encara que no tinc gaire temps, però era per dir-vos. Això fa que hagin de canviar també, d'alguna manera, l'orientació de les polítiques de temps que estàvem fent fins ara a l'administració pública. Però no només. Resulta que tot aquest canvi tecnològic, més pandèmia, més segle XXI, ha tingut també un impacte sobre la mobilitat i sobre el medi ambient. Que això són temes que sempre han estat sobre la taula, però no havíem tingut tan centralitzats com hem de tenir ara. Bueno, només us diré una dada. El 50% dels desplaçaments a peu els fan les dones. És a dir, també aquí tenim una perspectiva de gènere. Però el cas és que s'està gastant temps en transport, en anar i tornar a la feina, que està produint contaminació.
per exemple, i que està fent molt difícil la mobilitat a les ciutats. Clar, un teletreball ben entès i ben posat, òbviament millora aquestes ràtios de contaminació. I nosaltres, de fet, he dit nosaltres, tot i que jo ara ja no estic a l'Ajuntament, però fins fa 2 mesos hi era, i les dades que teníem de millora del medi ambient, l'impacte, quan havia gran part de la població de tot l'Ajuntament que feia 2 dies de teletreball, eren elevades, és a dir, que realment hi havia una millora i com a mínim això també s'ha de tenir en compte, l'impacte sobre el medi ambient. Les economies de plataforma, que també tenen molts problemes, perquè si alguna cosa cal en tot això que us estic dient és regulació, com que ha arribat de manera relativament ràpida ha fet que no hi hagi encara la regulació necessària perquè això no comporti abusos. Però el cas és que les economies de plataforma han omplert els nostres carrers de cotxes, furgonetes, motos de repartiment i, per tant, tota aquesta mobilitat està també relacionada amb el temps i amb el temps de les persones. És un aspecte que clarament hem de tenir en compte. Una manera positiva de tenir-ho en compte és anar cap a la ciutat dels 15 minuts, que sabeu que l'alcaldessa de París, l'Anna Hidalgo, era un dels lemes que ella tenia, però que aquí a Barcelona també hem començat a implantar amb programes com el Vila Veïna, que en el que consisteix una ciutat dels 15 minuts és que en un radi al que es pugui arribar en 15 minuts caminant estiguin tots els serveis bàsics. De manera que les persones puguin relacionar-se, trobar serveis i fins i tot treballar, que seria l'ideal, tot i que és molt complicat, en un radi relativament curt que fa comunitat, que fa convivència. Per tant, nous impactes en el treball amb els models híbrids, nous impactes en la mobilitat i en el medi ambient i nous impactes en la salut. Abans la Lucía ho ha comentat entre el públic, us comentava el tema de la contaminació. Resulta que tenim de mitjana unes 350 morts per contaminació a l'any a la ciutat de Barcelona. I a nivell d'Espanya les morts per contaminació són 20 vegades més que els accidents de trànsit. Imagineu-vos. És a dir, que és un tema que no podem deixar passar. I, com us dic, està relacionat amb les nostres formes de moviment, de mobilitat i amb moltes altres coses. O amb si ens movem, com abans comentava, a peu o en transport públic, o si ens estem movent en vehicle privat. Això és fonamental. Però no només, abans també l'Aima han assenyalat un tema fonamental com és el son. El dret al descans, i ara en aquests moments, el nostre país sempre ha estat el que ha dormit menys d'Europa. Les dones, tenim uns gràfics que ara no posarem, on són les dones espanyoles, són les que menys dormen de tota Europa, és a dir, que realment les dobles jornades, la desigualtat i la forma de viure fa que tinguem problemes en la salut, les criatures igual. S'ha demostrat que el desenvolupament escolar és pitjor, en gran part degut a la manca de son, cosa que mai es té en compte quan mirem els resultats de l'escolarització dels nostres infants. El que es té en compte són altres històries pedagògiques i, en canvi, segur que està tenint molt a veure la son. Però no només. Què passa ara amb la desconnexió digital? Perquè ara la digitalització, fins i tot l'addicció a les pantalles, és un non-stop. Això és dia i nit, i també en els nostres adolescents està tenint un problema important. Això està directament relacionat amb el temps. El nostre temps i el temps d'oci o el temps de la nit és un temps per estar amb les pantalles, que de fet hi ha gent que té el mòbil al llit i ho mira al llit, és a dir, aquest és el temps, perquè llavors estem reduint temps de descans, temps de relació, temps de son. Això que us he explicat, i amb això ja acabo, també té alguns reptes associats, és a dir, algunes problemàtiques que necessitem superar. Per exemple, la distribució del temps, perquè, tal com s'ha dit abans, resulta que, efectivament, les persones amb nivell socioeconòmic superior
tenen més control sobre el seu propi temps que les persones de nivell de segments inferiors més baixos, que tenen menys control sobre el seu temps. És a dir, hi ha una línia, una perspectiva de classe social que és fonamental tenir en compte quan estudiem el temps. I el dret al temps, per tant, s'ha de poder subdividir per poder garantir els drets de diferents col·lectius i de totes aquelles persones que més ho necessiten, perquè si alguna cosa hem de treballar des de les polítiques públiques és la pobresa de temps. Sabeu que els estudis que ja ens diuen que s'és pobre, temporalment parlant, quan es gaudeix de menys de 3 hores al dia de decisió personal, saber en què es volen gastar. Menys de 3 hores. Jo crec que segur que hi ha gent en aquesta sala que no les té. No només per classe social, sinó que, per exemple, les persones autònomes, que crec que parlem molt poc, però són un 20% de la nostra societat. I abans ens parlava la senyora que ens deia que havia vingut de Lleida, de que ella treballa de sol a la nit, no? O sigui, de primera hora del matí fins a darrera hora de la nit. Però això també passa amb les persones autònomes de la nostra ciutat que treballen a totes hores i tots els dies. De fet, les dades que tenim és que a les 9 de la nit encara queda un 10% de persones que han començat a les 9 del matí treballant. I aquestes totes són autònomes, d'aquest 10% que queda a la nit. Doncs això vol dir que hem de treballar també sobre aquest col·lectiu perquè podem anar guanyant drets i hi haurà col·lectius que continuaran estant com estaven si no treballem sobre ells i si ells no poden tenir aquest dret també al temps i acabar la seva jornada laboral. Per suposats, les dones que, com hem dit abans, tenen una segona i a vegades fins i tot tercera jornada i per tant tot el temps és necessari estar posant la perspectiva de gènere en les polítiques que fem. I per últim, crec que tots els temes de l'addicció amb els que anem a més, addicció relacionada, abans la doctora Codina ha parlat de que podria haver addicció a l'esport o podria haver addicció a qualsevol altra cosa, però en aquests moments ens està preocupant molt l'addicció, com us deia, a les pantalles, l'addicció digital, amb tot el bo que podem tenir, per suposat, però l'addicció és molt negativa i ens està restant molt temps de vida i per tant és fonamental. Així que acabo dient, tots aquests termes són molt nous i cal regular-los. Cal una regulació important que respecti el dret al temps i a més que treballi col·lectiu a col·lectiu per poder garantir aquest temps. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Lídia. Doncs jo parlaré dels resultats de les recerques que hem estat fent des de la UOC. Un plaer, Núria, saludar-te com directora general, gràcies per convidar-me i d'alguna manera avui per mi és un dia especial que hem coincidit a la universitat i he estat ara amb una responsabilitat pública i aquí aquest vincle entre acadèmia i política pública i tinc també l'honor d'estar a la taula amb Sara Berbel, amb la doctora Berbel, que va ser directora general d'Igualtat d'Oportunitats i jo va ser una de les primeres feines que vaig fer de tècnica que va ser un gran aprenentatge vital per mi i un gran aprenentatge també acadèmic quan estava a la Direcció General d'Igualtat d'Oportunitats i amb aquestes, algunes idees que reprenc d'aquest moment i a la vegada també reflexions que van sorgint sobretot del producte de la tesi doctoral que he fet sobre els usos d'internet i les desigualtats de gènere i de classe social i que ara també tinc el plaer de continuar desenvolupant aquesta línia amb els companys de l'Autònoma, des de la UOC i amb el grup de la investigació de gènere, amb Sara Moreno i Vicent Duran, que és un plaer fer aquest diàleg també en tota la recerca que heu fet al llarg d'aquests anys sobre les desigualtats de temps des de la perspectiva de gènere incorporant la perspectiva de la digitalització. Llavors, tot aquest bagatge que té a veure amb aquests resultats de recerques i les que estem ara estan en marxa, també d'algun projecte europeu, algunes reflexions sobre l'impacte de la digitalització en els temps vinculats a l'àmbit laboral. Per una banda, tenim que les tecnologies el que fan a nivell
estalvi de temps important. Ha comentat la Sara Berber tot el tema de la mobilitat i l'estalvi de temps en les mobilitats, d'anar de la feina a casa. Després també hi ha una altra que es destaca molt, que és la possibilitat del multitasking quan s'està treballant online. Quan les persones que treballem amb les tecnologies digitals es poden fer diferents tasques en un mateix moment i d'alguna manera s'estalvia temps, i aquest seria com un temps laboral, pròpiament laboral. Però després hi ha tot el tema que també s'ha comentat tant a la taula anterior com aquí, i la doctora Berber ho ha comentat, tot el tema també de les possibilitats del teletreball i què implica tot això a nivell de la dissolució de fronteres entre l'espai i el temps de treball i el temps de vida personal i familiar. Això d'alguna manera pot portar uns avantatges a nivell de conciliació o compatibilització dels horaris, però sabem, amb tota la recerca que s'ha fet, i recordo molt, Sara, tot el que hem estat treballant en direcció general d'igualtat d'oportunitats, i recordo alguna vegada que vas parlar sobre com hi ha un risc, que d'alguna manera també ho has comentat a la teva intervenció, un risc d'aquesta colonització del temps de treball a la vida personal. I això sí que hem d'estar molt alerta en com es negocien aquests espais de treball i aquesta dissolució de fronteres de l'espai laboral i l'espai personal, perquè si no ens trobem una colonització, una presència constant del treball a la nostra vida personal. I ahí sí que s'ha de treballar perquè les negociacions siguin el més igualitàries possibles, que sabem que és difícil a nivell de drets laborals entre empresa i les persones treballadores, però és important això. I d'altra banda hi ha un tema també que en la recerca qualitativa que he fet a la tesi doctoral sortia, i és també la presència constant en els àmbits de socialització de la feina. I ara parlo de la missatgeria instantània i de com és cada vegada més important aquest temps que dediquem d'alguna manera a les relacions de cura a l'àmbit laboral. Aquesta cura, aquesta presencialitat que és constant i és 24 hores. I d'alguna manera una persona del treball de camp, que era professora de secundària, de fet, diverses d'elles estaven dient com el seu espai a internet, el seu espai a internet que volen que siguin privat, que estem parlant de les xarxes com personals, no hi ha cap possibilitat de tenir un espai propi. Un espai propi en el sentit no colonitzat pel mercat de treball. I veiem que per la presència tant de persones que treballen amb elles, en aquest cas són estudiants, que d'alguna manera entren sense que elles controlin aquest espai, fa que aquest temps digital personal sigui inexistent per elles. I després tota la qüestió també d'aquesta, que té molt a veure amb el capitalisme de la vigilància i aquesta pressió social per estar constantment als espais digitals, que fa que no només sigui el fet de superar la bretxa digital i utilitzar internet, el que impliqui una major igualtat a nivell laboral, sinó també l'estar present en totes les xarxes possibles, que a nivell informal també estan presents al mercat de treball. Veiem, per exemple, hi havia un cas d'una dona que no estava present en els espais informals digitalitzats i això ha fet que se senti exclosa i d'alguna manera quedi exclosa d'algunes dinàmiques laborals importants. Llavors, aquest impacte també, que ens hem de reflexionar sobre aquest impacte de què estem fent amb el nostre temps, també en el temps laboral informal, de socialització, i l'impacte que té després a nivell professional. Això per una banda, però després hi ha tota la importància de l'enfocament producció-reproducció, que d'alguna manera a la primera taula s'ha plantejat molt i el grup del CUIT ha estat com pioner a nivell de Catalunya en posar-ho sobre la taula a nivell de la sociologia del treball i els usos del temps. Hi ha una cita que a mi m'agrada molt, que és de la Judy Wagman, que diu així: mientras los hombres se lanzan a la carretera o superautopista de la información para encontrarse a sí mismos, mientras los teóricos sociales centran sus preocupaciones en las movilidades, redes circulantes y modernidad líquida, i pensem en el transhumanisme, les possibilitats d'internet per canviar-ho tot, per substituir els humans, per tota aquesta part que
s'inverteix tant, no? La intel·ligència artificial i tot el que ens pot portar tant temps, tants diners. Las mujeres, en cambio, mantienen el fuego del hogar, igual que lo hicieron las comunidades físicas de proximidad, supuestament substituïdes per les redes virtuals. No? I aquí, no, el Judy Wagman està posant la divisió sexual del treball com a eix central en l'anàlisi de tot el tema de l'impacte de la digitalització, no? I posant també els usos del temps al centre. I aquesta importància de no oblidar-nos mai de l'enfocament producció i producció de la divisió sexual del treball quan parlem de temps. I aquí veiem tot l'impacte que té en el teletreball, per exemple. No? I les recerques que s'han fet en aquesta línia veiem que hi ha una línia que no té perspectiva de gènere que ens diu que l'exposició a la digitalització és major a les persones que estan actives en el mercat de treball. No? Llavors hi havia com tot aquest vincle, però el que no identificaven és que aquesta hipòtesi de que més participació al mercat de treball i més exposició a la digitalització està pensant en homes i està pensant en persones altament qualificades. Una manera de recerca que he estat fent amb dones de classe social baixa, veiem que aquí la diferència és molt important. I en les dones, la participació al mercat de treball fa aquest temps laboral, fa que el temps que tenen disponible per dedicar a adquirir competències digitals, a millorar a nivell de les competències digitals, el desenvolupament disminueix. Depèn molt de la classe social, de la qualificació. I això també té a veure amb tot el tema de la divisió sexual del treball i de les responsabilitats, ja que no estan en aquells espais de treball digitalitzats, no tothom utilitza les tecnologies a l'àmbit laboral. Hi ha persones que necessiten estar a l'atur o jubilades o amb una baixa maternal per poder utilitzar les tecnologies d'una manera profitosa i adquirir competències digitals que després li serveixen. I després anem a tot l'impacte també que té aquesta divisió sexual del treball quan els llocs de treball es digitalitzen, quan entra la tecnologia. I com ha dit la doctora Barbel, tot el tema de la pandèmia i aquesta acceleració de la digitalització en els llocs de treball que s'ha fet com s'ha pogut, s'ha fet sense preveure què passaria a nivell, per exemple, de desigualtats de gènere. I hem vist com tornava a sortir alguna cosa que semblava com que la bretxa digital de gènere, com que ja estava superada quan va venir la pandèmia, ja tothom utilitzava el mòbil, ja no existia, però no es va pensar en que encara hi ha una bretxa digital identitària de gènere molt important, i que les dones se'n socialitzen, des de petites, amb una relació llunyana amb la tecnologia. I aquesta bretxa identitària digital té a veure també amb la divisió sexual del treball, aquest ús de les tecnologies per part de dones i homes vinculada a la divisió sexual del treball. I veiem, per exemple, com bé diu la Judy Wagman, que l'ús principal de les dones que fan les tecnologies és per la comunicació. Estas comunicacions no físicas de proximidad supuestamente sustituidas por redes virtuales siguen las comunidades presenciales, però a més, quan les dones utilitzen les tecnologies, l'ús principal que en fan és la comunicació. Però què passa? Una altra vegada tornem a les dades, que no tenim dades que ens parlin dels usos d'internet, que podríem parlar, quan parlem de les enquestes d'usos d'internet, també podríem estar parlant dels usos del temps, al final. Què dediques al temps quan estàs a internet? Però veiem que no té perspectiva de gènere les dades, que ja fa un parell d'anys també em van convidar a la Time News Week, en la que parlava dels indicadors que hi ha disponibles a nivell d'Eurostat, a nivell de l'INE, i al final la seva enquesta a l'IDESCAT dels usos d'internet a les llars, i veiem que no tenim cap informació si aquesta comunicació és entre iguals, és amb amics, és amb fills o filles, és amb pares o mares, i el motiu de la comunicació. Si tinguéssim aquesta dada, podríem veure, i aquí amb el treball qualitatiu hem pogut veure que aquesta comunicació amb les dones es basa principalment en el treball de cura emocional, de veure si estàs bé. Inclús en els usos d'internet vinculats a l'oci, com per exemple a jocs, a jugar a jocs, veiem una dona, per exemple, quan l'entrevistava, parlàvem amb ella de per què utilitzava internet, per quins usos, diu sí, jugo a jocs, a videojocs, però és per veure com està el meu fill, perquè juguem a videojocs digitals, llavors és la manera que jo tinc de veure com està ell, i d'alguna manera que ell era un temps totalment de cura,
no? De cura emocional, a més dels fills. I a la vegada també tenim altres mancances, no? Com aquesta part de la manca de dades a nivell quantitatiu dels indicadors, per exemple, l'àmbit laboral. No tenim un indicador que ens digui no has trobat feina per internet, sí que tenim un que és si has buscat feina per internet, però això no es parla de l'impacte, no? De si ha sigut una eina útil o no per trobar feina. Però és que a la vegada, quan anem a nivell qualitatiu a identificar quin sentit té l'ús, i ara fem una crítica, també faig una crítica a tota la recerca que es fa amb dades digitalitzades, amb la datificació de dades, sense tenir en compte el significat que li donem a les dades, no que sembla que puguem veure tot el que fa tothom i a tota hora, no? I a tot el món, però una dona estava buscant feina però no era per ella, era pel seu fill. Llavors, clar, aquest indicador quantitatiu de les dades massives del Big Data que l'ubicaria com un temps de treball, de búsqueda de treball, no era per ell, és un temps d'una. Llavors, ojo amb tot el tema, i això pot passar amb tots els tipus d'usos a nivell de datificació. I parlant de datificació, hi ha un altre tema que volia també posar sobre la taula, té a veure també amb la dissolució de fronteres, que té a veure amb tot el tema del capitalisme de la vigilància i l'extractivisme de dades, que té a veure amb l'ús del temps que fem totes les persones quan estem a internet, no que estem al final generant un treball per unes empreses tecnològiques que amb el nostre temps estan produint beneficis, no? I estan fent una economia o sigui, nosaltres som treballadors, treballadores no conscients, d'alguna manera, de les empreses tecnològiques. I aquesta difuminació també de fronteres que té a veure això amb un treball totalment alienat, no? En termes marxistes, que al final és una plusvàlua del 100%, perquè moltes vegades fins i tot ara comencem a pagar per estar en algunes plataformes digitals. Bueno, fins aquí la meva intervenció. Moltes gràcies, Lídia. Tenim aproximadament uns 10 minutets per atendre les vostres preguntes, els vostres comentaris, suggeriments, que segur que ens porten molts en totes les idees que s'han exposat. Qui vol intervenir? Vull fer una reflexió, investigadores, analistes. A mi me diuen les companyes, treballo a casa. Ho veieu com una pèrdua d'oportunitats a la dona laboral i un temps perdut que no se comptabilitza? Perquè si ens fiquem a reflexionar, les que estan fent el teletreball és un 20% de les dones, almenys a Lleida. Un 20% de les dones, un 80% de les dones, comparativament als homes que són el 20%. A la qual cosa, vulguem dir, per què tantes dones en el teletreball? El que estaves exposant tu. No s'entén què està passant. Segona pregunta. S'ha fet investigacions, s'ha fet anàlisis, s'ha fet una recerca. S'ha fet alguna recerca sobre les dones migrades, que a Lleida concretament som el 20% de la població lleidatana. Heu fet alguna investigació sobre això? Investigació sobre el temps d'aquestes dones? O aquest apartat de dones que han vingut de fora i que tenen tots els drets laborals perquè són acollides pels seus marits i tenen dret a poder treballar? De fet, treballen a les càmeres perquè nosaltres som rics, Lleida és rica en agroalimentació. I clar, nos cauen molta gent que són emigrants i treballen a les nostres càmeres frigorífiques i allí treballen tota la cadena, en cadena, durant quasi tot l'any. Diria jo que al mes de desembre i gener deuen de fer un petit descans desembre, gener, però quasi tot l'any treballen. S'ha fet estudis sobre això? Gràcies, res més. Algú li vol contestar o té les dades per poder-li contestar? Hi ha un tema que has comentat de l'impacte del teletreball i per què les dones s'acullen molt més al teletreball i l'impacte que té això també a nivell de la carrera professional. Jo crec que Sara pot respondre aquest impacte després en la carrera, però hi ha un tema que l'he mencionat però no l'he desenvolupat, que té a veure amb això, i és quan es va digitalitzar massivament els llocs de treball, que no es va tenir en compte com afecten les desigualtats de gènere dins de les organitzacions. Llavors es va digitalitzar massivament sense tenir-ho en compte, com si tothom tingués la mateixa relació amb la tecnologia. Dic gènere i puc dir també edat, puc dir també origen,
i tot el tema del vincle amb les tecnologies i com es van reproduir moltes vegades aquestes desigualtats digitals, aquesta bretxa digital identitària als llocs de treball. En això no tinc dades, potser després Sara i Vicent potser poden fer algun esment, que ells sí que van fer una recerca sobre l'impacte de la pandèmia en els llocs de treball, però sí que jo vaig veure a nivell personal, als meus llocs de feina, com moltes dones no podien, havien de dedicar un temps, per això m'agrada també aquesta reflexió de Julie Wagman, totes les competències digitals, tots els nous programes aplicatius, nous programes que van sorgir de la pandèmia i que van sorgir, necessiten un temps, una inversió de temps per aprendre com funciona. Tot el tema de la digitalització dels drets, descarrega't aquest formulari per sol·licitar un ajut, una beca, la renda mínima d'inserció, per exemple, tot el tema dels drets socials siguin vinculats a la governança. Hem de vigilar molt perquè això requereix competències i requereix temps. I aquí el temps sabem que va de gènere, que les dones no tenen el mateix temps que els homes per invertir en veure com funciona un nou aplicatiu, un nou programa. I jo a la meva feina m'ho vaig trobar, que els homes, sí, jo els meus estudiants ja els he passat tot, ho tenen tot, clar, i dones amb una edat més avançada que potser tenien un càrrec superior que no sabien com fer-ho. I això tenia un impacte després en la satisfacció de l'estudiantat i a les crítiques a nivell d'aquesta relació de poder al final de la feina que té unes conseqüències materials al final. I això és molt important sempre, quan digitalitzem, hem de veure com està, quin impacte té i aquestes desigualtats de gènere i també interseccionals. I ara sí, com Sara, tot el tema del treball. El que ja comenta, per suposat, el que passarà és que si no anem en compte, si no aconseguim la paritat també en el teletreball, acabarem tenint un problema que agreujarà la desigualtat, perquè efectivament, de fet la Sara Moreno té un llibre sobre això que us recomano a tothom que esteu, però precisament el que està passant és que les dones són les que estan optant al teletreball per poder conciliar, i mira que he dit que això eren les polítiques antigues, però això continua passant avui, per poder conciliar amb la seva vida personal i familiar i per tenir cura de les criatures i tot això, i en canvi els homes estan presencialment al lloc de treball, perquè a més en una cultura tan presencialista com és la nostra, resulta que es fa carrera professional si s'està presencial i mai se li oferirà a ningú que no aparegui per la feina, encara que estigui tot el dia treballant, no se li oferirà cap lloc de decisió. Amb la qual cosa, el teletreball, si no el dissenyem bé d'entrada i fem que estigui repartit per igual entre homes i dones, crec que ens pot passar com va passar amb les polítiques d'ocupació de temps de treball parcial, que durant tota la primera etapa es considerava que eren unes polítiques adequades per les dones, perquè almenys les dones podrien treballar quan el nivell d'inactivitat entre cometes, és a dir, de no accés al mercat laboral, era molt elevat entre les dones i després, ràpidament es va veure que era una trampa gran per les dones, perquè es treballava el mateix en la pràctica cobrant la meitat, que era la part de treballadors parcial. Aquí ens podria passar una cosa similar. De fet, les dades que tenim de la pandèmia, que nosaltres des de l'Ajuntament de Barcelona vam estar analitzant molt què va passar, el nivell d'insatisfacció de les dones va ser brutal, no tenia comparació amb el dels homes, perquè estaven fent de mestres el temps que estaven teletreballant, el temps que estaven fent totes les tasques domèstiques. I vam tenir, per tant, un nivell de desigualtat molt gran. I aquest és el gran perill que té el teletreball i que clarament hem de tenir en compte. És molt important, és el tracte. Més intervencions? Jo preguntant relacionant els indicadors sobre la satisfacció de la vida o el benestar, tindrà alguna proposta per les enquestes en molt temps? Perquè en alguna enquesta s'ha inclòs, però en enquestes s'ha de per si de Schubert, incorporar encara més informació, no sé si teniu alguna analitzat. En el procés que estem hem fet una fase 0 que en diem que és identificar aquelles dimensions que veiem que expliquen millor el benestar de les persones
I l'objectiu de la fase 2 és precisament d'aquestes 10 dimensions, estem entre 9 i 12 dimensions, identificar quines són aquelles preguntes que millor expliquen aquests blocs, perquè ara els que alguns heu vist el qüestionari inicial, l'estudi inicial, era molt detallat, es preguntaven moltes coses de cada àmbit. Per tant, ara el repte que tenim i que ens posarem a partir del novembre és concentrar i identificar com podem sintetitzar això perquè sigui viable, que nosaltres ho veiem molt interessant, poder-ho colar en qualsevol enquesta. Sí que hi haurà segurament dues versions, una versió no tan reduïda i que funcionarà segurament per donar una mica més de profunditat i per poder anar monitoritzant la satisfacció amb la vida amb aquests àmbits a nivell un palet més en detall i alguna versió molt reduïda per poder ser inclosa. Tan reduïda que podria ser simplement una pregunta de la satisfacció amb la vida, que és la que s'utilitza internacionalment a l'escala 0-10. O sigui, només això utilitzat en tots els estudis ja seríem capaços de poder utilitzar llavors en polítiques públiques, no? Però esperem poder fer un pas més i és just en el que estem treballant ara. Sí, jo diria que el problema no és de propostes, la veritat és que s'han fet moltes propostes i crec que bones. El problema, com s'ha dit abans a la taula anterior, és econòmic, que no hem pogut tirar endavant les enquestes que volíem de la Generalitat ni incorporar aquests indicadors en altra perquè realment és una dimensió econòmica molt important que l'any passat, per exemple, pressupostàriament no es va poder assolir. Hi ha un cas l'estudi del teletreball que va fer amb la Sara, que està publicat en el llibre aquest teletreball en ells, es diu el tema. Doncs nosaltres, per no estendre d'explicar-vos tot l'estudi, nosaltres diem que era una mala experiència i una bona expectativa. És a dir, les dones havien tingut una mala experiència en el teletreball, això significava jornades que no tenien mai fi, una insatisfacció quotidiana absoluta perquè acumulaven una feina darrere una altra sense tindre la sensació de que feien res bé. És a dir, quan treballaven pensaven que no tenien la casa i les criatures com calia i quan les atenien estaven pensant que estaven fent fallida en el treball, però en canvi l'expectativa és jo vull teletreballar perquè així podré conciliar. Per afegir, l'expectativa d'elles era teletreballar per conciliar, l'expectativa d'ells era teletreballar per millorar la qualitat de vida. I havien també tingut l'experiència del teletreball. Jo, aprofitant que tinc... És més que una pregunta, una reflexió a partir de les tres intervencions, que és el factor classe social, no? Perquè sortim, no? Com les classes benestants són les que, quan estan cobertes amb necessitats bàsiques, identifiques el temps com un element de millora de la qualitat de vida, com el teletreball o la introducció de les tecnologies en l'organització laboral és per una part la que està més ben posicionada i més privilegiada dins del mercat de treball i com la mateixa Lídia també ens explicava, no? Com l'accés a la digitalització quan no forma part del teu àmbit laboral et suposa un sobreesforç i hi ha una marca claríssima de gènere i de classe. No? Doncs amb aquesta reflexió que jo penso que compartim totes, no? La importància, evidentment, de la perspectiva de gènere, però també de la classe social, perquè hi ha un biaix de classe molt gran en tot el que és, no? L'anàlisi dels usos, distribució del temps, però també el disseny de la política pública, no? I enllaçant una mica amb la primera taula i amb la formulació del dret al temps, clar, a mi aquí em genera contradiccions o molts dubtes, no? Perquè al final estem parlant del malestar, del benestar, no? Diguéssim. I quan tu tens una preocupació anterior que és cobrir les necessitats bàsiques, articular una demanda de més temps no és ni molt menys una prioritat ni et suposa una millora. No? Si estem pensant en construir nous drets, i abans identificaves molt bé les tres dimensions, però per mi una dimensió clara que és que hi hagi una demanda social. No? És a dir, que està molt bé que des de dalt es pugui pensar, però també ha d'haver una demanda social i que no hi hagi un biaix de classe en aquesta demanda social. No? I la intuïció una mica és que això no aconseguim resoldre-ho bé, no? Diguéssim. Nosaltres ara amb aquesta recerca que us hem explicat estem molt capficades, no? En que no ens ho mirem nosaltres mateixes amb una mirada inevitablement que té un biaix de classe
tota la reivindicació al voltant de l'ús del temps té molt de desigualtats de gènere, però també té aquest biaix de classe. No? Jo crec que això és un repte col·lectiu que tenim totes les persones que, o bé perquè investiguem, o bé perquè dissenyem política, o bé perquè s'implementa, que tenim al voltant d'aquesta qüestió. No? Bueno, simplement era la reflexió, no? Però em sembla que al final totes hem anat intervenint i anem apareixent això de manera latent. Bueno, com ho veiem? Per exemple, la jornada de 4 dies podria tenir a veure amb això que comentava la Sara o aquesta altra proposta que hi ha de rebaixar la jornada a 32 hores, que en realitat per tot el que és la combinació de tasques és molt millor que sigui cada dia quan es rebaixa el temps, que no tot concentrat en 4 dies i un dia que no, però abans per això volia comentar alguns col·lectius específics, perquè per exemple, encara que es posi jornada de 32 hores, sabem que hi ha molta gent que no la farà i serà sobretot autònoms, com dèiem, o persones que són freelance, aquells que estan en tasques més precàries i tota la gent que necessita més d'una feina per viure. És a dir, que són bones propostes per una, no sé si majoria de la població, però segurament per una majoria, però el que és important és que llavors mirem tots aquells que no queden a dins d'això, que estarien treballant igualment, doncs a banda d'aquests 4 dies, el divendres, que és el cap de setmana, o en lloc de les 32 hores, les 40 i escaig. I això és fonamental, està posant tot el temps en focus, perquè si no, com diu la Sara, la tendència és a pensar, doncs bueno, en allò que hi ha tota una majoria de classe mitjana, no sé si és majoria, però classe mitjana que sí que la pot beneficiar. Vol fer alguna cosa? Sí, no? Doncs, en relació a la classe social que comentava Sara, jo crec que hi ha tot el tema del concepte de pobresa de temps, que Sara ho ha comentat abans, que podríem veure el nex entre la pobresa de temps i la pobresa també material, amb tot el tema dels horaris irregulars, de com arriben les dones, i els homes, però sobretot les dones amb la doble jornada i les jornades laborals intenses a nivell dels treballadors no qualificats a casa, i l'impacte que té això a nivell de pobresa de temps. A la tesi també sortia tot el tema de l'ús del mòbil, tornant a les tecnologies, com un recurs per les persones que tenen pobresa de temps, que no tenen temps, no tenen un temps intermitent i temps molt curts al final de temps propi. Llavors, el mòbil era el seu temps lliure perquè no podien dedicar-se, no podien tenir més temps per dedicar-ho a alguna altra activitat que requerís com més temps al final per poder gaudir. Anar a gimnàs, anar a córrer, anar a fer altres coses que requereixen més temps, però el mòbil no, és 5 tens 5 minuts i aquest és el teu temps. Llavors era un recurs per a les persones que tenen pobresa de temps, però a la vegada és les tecnologies el que fan és destruir el temps propi. I hi ha moltes, que també ha sortit a les dues taules, aquesta part que té les tecnologies del temps conscient, de portar-te i de dedicar-te un temps que tu no volies dedicar a fer més coses que no volies, des d'aquest temps no conscient a les xarxes i al final és un extractor de temps. Llavors aquestes tecnologies també amb aquesta paradoxa, sobretot el tema de les tecnologies mòbils. Sobretot es plantegen molt reptes perquè, per exemple, si parlem del dret al temps com un dret de drets, el podem equiparar al dret a la participació. Què va passar amb el dret a la participació? Que sempre acaben participant les mateixes persones, aquelles que tenen les necessitats bàsiques cobertes. Per tant, el que hem de fer és, per potenciar el dret al temps, hem de cobrir les necessitats bàsiques. Per tant, el que dèiem que ens hem de fer actuar de forma conjunta. Després, una possible solució que vosaltres plantejàveu era el tema de la salut i el dret al temps. Mira, jo fa temps que li dono voltes a això. En matèria de drets humans, sempre apliquem receptes úniques. Aquest dret per a tothom. De la mateixa manera que en salut no apliquem receptes úniques, sinó que si tots tinguéssim la mateixa malaltia ens receptarien coses diferents tot i tenir la mateixa malaltia, en temes de drets humans hem de fer el mateix, és el gran repte. I el tema del dret al temps hem de fer el mateix, perquè si no serà només per una classe privilegiada. I quan ho volem reivindicar no per nosaltres, sinó sobretot per aquelles persones que no poden accedir-hi. Per tant, són reptes i és una visió nova en matèria de drets humans que va a individualitzar i saber aplicar perquè individualitzem polítiques públiques en matèria de drets humans. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat aquesta tarda i per totes les aportacions.